M'agradaria recordar-li, senyor alcalde, que vostè el va prometre ja a l'any 2019 i el 2023 el va tornar a prometre i no sabrem si el tornarà a prometre el 2027 perquè de moment no és una realitat la reforma del passeig. És a dir, fa 7 anys de retard respecte a la promesa que vostè va fer presentant-se a les eleccions i després de 2 mandats aquesta reforma no és una realitat i el passeig està tal com està i és un perill en aquests moments com està el passeig. Miri, la darrera caiguda que hi va haver al passeig, o almenys que en tinc constància, és d'ahir a 2:45 de la tarda quan una persona em va trucar que una coneguda seva havia caigut al passeig i què podia fer per reclamar a l'Ajuntament. Aquesta és l'última, però és l'última d'una llarga llista de persones que han tingut problemes i en dies de pluja, en dies d'humitat, com els que estem vivint, doncs aquests problemes van en augment. I ningú hauria de caure a l'espai públic de la nostra ciutat perquè hi ha un nul manteniment per part de l'Ajuntament i és evident que el passeig té aquestes mancances